I un plaer també exposar la, la part central del que diré, que com molt bé ha explicat, és un treball conjunt, un treball de recerca que van fer diverses persones que estan a la sala, algunes no. Però bueno, ja explicaré el treball, el context i com es va configurar. Havia pensat, abans de centrar-me en l'exposició d'aquest treball, fer un petit esment al conferencing en el marc de la justícia restaurativa per relacionar-lo amb la, les pràctiques restauratives dins de l'àmbit penal. En segon lloc, exposaria, que és la part central, no? L'estudi empíric que van fer en aquest treball de recerca amb el suport del Centre d'Estudis Jurídics i finalment, el que passa és que no donarà molt temps, plantejar algunes qüestions a debatre, no?, per així obrir el camp, no?, a tots els presents en aquesta taula. Sobre això diré simplement una cosa, i és que el conferencing, com altres pràctiques com la mediació, pot ser interpretat des de diverses perspectives, no?, que no són incompatibles una amb l'altra, però sí que algunes poden afegir un cert matís, no? En primer lloc, com a pot ser entès el conferencing com a mètode alternatiu de resolució de conflictes, i aquí estaríem, aproximaríem el conferencing de l'àmbit penal, no?, a altres modalitats de conferencing, que es poden donar en l'àmbit comunitari, en l'àmbit escolar, etc., no?, com molt bé han exposat els meus companys de taula, però també es pot considerar el conferencing com una pràctica de justícia restaurativa. Ja dic que no són perspectives absolutament diverses, que poden ser complementàries, però sí que m'agradaria introduir el matís de justícia i de restaurativa lligat a la idea de justícia, no? Bàsicament, el conferencing en l'àmbit penal, considerat com a forma de justícia restaurativa, destacaria aquestes diferències que, en primer lloc, podien ser la desigualtat que ja d'entrada existeix entre les posicions de víctima i ofensor, en el sentit social, en el sentit jurídic també, tenen una posició diversa, no?, i com a tal el situen davant la societat i davant del dret d'una determinada manera, no? La víctima té dret a la reparació, la víctima té dret a l'assistència, l'ofensor té una certa també responsabilitat per allò que ha fet i també, i això també em sembla important destacar-ho, té uns certs drets i garanties que s'han de respectar o almenys s'ha d'intentar no vulnerar, i de fet no... No és que la mediació ni el conferencing vulnerin garanties, sinó que s'ha de tenir compte, no?, a l'hora de no vulnerar aquests drets i garanties, no?, com poden ser el principi de presumpció d'innocència, etc., que ha d'intentar conciliar el procés restauratiu, no? I en segon lloc, la idea de conflicte, és a dir, segurament no tot delicte expressa en el fons un conflicte de base. Òbviament, en molts casos, no?, la idea de conflicte està present i simplement el delicte, no?, doncs és un símptoma, no?, de que a baix, no?, l'iceberg que explicaves tu, no?, hi ha un conflicte de fons, però pot ser que s'hagin comès delictes on realment no hi hagi un conflicte a sota, sinó que simplement el conflicte és que s'ha produït un delicte, no? Llavors jo crec que des de l'àmbit de la justícia no hauríem de renunciar a aplicar també pràctiques restauratives en aquests casos on no hi ha un conflicte de base, no? I per tant no renunciar, no?, amb expandir el camp de la justícia restaurativa en aquest àmbit, no? I també no renunciar, jo crec, a la idea de justícia i sobretot destacar la dissociació, és a dir, el fet de no associar, com moltes vegades associem, la justícia amb el càstig, no? És a dir, la víctima necessita un reconeixement de que se li ha fet un dany, no? I això també em sembla important per no culpabilitzar-la, és a dir, si es parla de conflicte només pot ser que d'alguna manera, no?, estem dient que és part, no?, responsable d'allò, no?, i per tant que no senti culpable també la víctima.
però dissociar aquesta idea de justícia del càstig, no? I en realitat que la justícia no necessàriament ha de suposar un càstig, sinó una solució, com diu la paraula, restaurativa, amb referència a la recomposició de relacions socials, amb l'assoliment de la pau social, amb una reparació, etc. No? I és precisament en aquest context on a vegades es diu que el conferencing és una de les pràctiques de justícia restaurativa més restauratives, no? Perquè incorpora en el seu sí, no? Persones que van més enllà de la víctima i de l'ofensor del delicte. No? Passo ràpidament pel procés restauratiu, per les diferents modalitats que ja les Nacions Unides ha establert sobre pràctiques restauratives, i em centro ja directament en l'estudi empíric, en presentar aquest estudi empíric sobre les percepcions dels mediadors, que molts esteu per aquí, de l'àmbit penal a Catalunya pel que fa al conferencing i la seva possible aplicació. Això ve d'un estudi, una recerca que vam fer, com es veu aquí, també van participar la Mònica Albertí, està en aquesta taula, la Clara Casado, la Silvina Martins i la Graciela Susan, que està també per aquí, i per tant em fa especial il·lusió presentar una part d'aquest treball, perquè va ser una unió d'acadèmics i de pràctics, no? en una recerca, en un estudi. Va ser un estudi de caràcter interdisciplinar perquè proveníem de diverses formacions i per tant va ser molt enriquidor la realització d'aquesta recerca, no? Que és com una recerca-acció, és a dir, té els components, diguem, d'una recerca-acció, alguns dels seus fonaments, com la participació activa dels professionals, òbviament, la revisió de necessitats pràctiques i l'aportació d'alguns elements de reflexió, no? Quedarien pendents doncs, la concreció d'una proposta d'acció i la implementació d'una nova pràctica. Però sí que és un estudi de diagnòstic, no? De detecció de necessitats per part dels mediadors sobre les pràctiques que s'estan realitzant i sobre si és necessari o no introduir noves pràctiques i en aquest cas si pot ser el conferencing una pràctica a introduir en l'àmbit penal. Perdó. Abans de començar, aquest estudi que es pot trobar és completament accessible via internet. Tenia diverses parts, una part d'anàlisi, no? de pràctiques a diversos països i una altra més de recerca empírica que es presentarem. El disseny de la... Bé, abans de tot, abans de començar amb el disseny de la recerca, el que vull és agrair, és un agraïment sincer i profund a tots els mediadors i mediadores que vau participar en aquesta recerca, omplint els qüestionaris, elaborant, participant en els focus group. Moltes gràcies, perquè si no aquesta recerca seria impossible avui de presentar-la, i gràcies, no, per aquesta col·laboració i bona disposició de sempre per realitzar aquest tipus de tasques. Com deia, el disseny de la recerca, els objectius són valorar si els mediadors necessiten ampliar aquest ventall de pràctiques restauratives i valorar si el conferencing pot donar resposta a aquestes necessitats detectades. La mostra es va prendre com a mostra tots els mediadors, tant del programa d'adults com del programa de menors, i és una recerca empírica que va adoptar tècniques de caràcter quantitatiu i tècniques de caràcter qualitatiu. Per tant, es va realitzar un qüestionari validat per diversos experts. Agraïm als experts la seva validació, a la Gemma Marona, al Jaume del Campo, al José de Pena, a la Daniela Bolívar i a l'Alberto Oralde, que el tinc aquí al costat, no? Per l'aportació que va realitzar en el perfeccionament d'aquest qüestionari. I passo ja directament als resultats, perquè em sembla que no tenim molt temps. Els resultats previstos eren identificar si els mediadors
creuen que s'han obsolit tots els objectius dels programes de mediació, si la mediació és suficient per assolir aquests objectius del programa, si d'alguna manera, tot i que el programa refereix a mediació penal i per tant teòricament només implica a víctima i a ofensor, utilitzen de manera espontània altres pràctiques, inclouen en les diverses mediacions a més persones a part de víctima i ofensor, i també es preguntava una mica sobre el coneixement del conferencing i la necessitat, les necessitats formatives en aquest sentit. En els focus group, els grups de discussió i també en una entrevista, es va aprofundir sobre tots aquests elements, és a dir, amb els resultats que ens donaven el qüestionari, preguntàvem als focus groups alguna cosa més per aclarir. Respecte als resultats de la recerca, la població ja l'ha descrit, els responents del qüestionari va ser elevada la participació, un 74,29%, i ja veieu en el quadre de sota de l'experiència dels tècnics, no?, que molts tenen, no?, una àmplia experiència, no?, i fa anys ja que estan treballant en la matèria. Respecte a la població convidada, els participants del grup de discussió, òbviament va ser més minsa, no?, per problemes d'agenda, però tot i així va ser un total d'un 40,54% de participants. La primera qüestió és si és la mediació suficient per assolir els objectius del programa. Aquí l'opinió està bastant dividida, tot i que cal destacar que un 54% considera que la mediació no és una tècnica suficient per assolir tots els objectius del programa. Òbviament estic parlant d'objectius del programa i no sabem quins són aquests objectius, no? O almenys els que no són mediadors. Llavors, als responents els va preguntar per cada objectiu dels que estan als programes de mediació per a que identifiquessin quins d'aquests objectius s'assolien menys o més, no? Aquests són els resultats, no? Dit de manera global i simplificant molt perquè no tenim temps, podríem dir que els responents consideren que s'assoleixen bastant i molt els objectius aquells que tenen a veure amb les parts directament implicades, no? I s'assoleixen menys aquells objectius que s'allunyen una mica de víctima i ofensor del delicte. Per tant, per exemple, atendre a les víctimes on els hi veu, a crear un espai de comunicació, un 90% consideren que s'assoleixen bastant i molt. És destacable que especialment fomentar la responsabilitat de l'ofensor es considera un 100% que s'assoleix bastant o molt. En canvi, altres objectius com enfortir la comunitat o possibilitar el restabliment de la pau social es considera que s'assoleixen menys. Un 62% i un 50% respectivament consideren que gens i poc. En la recerca qualitativa, és a dir, en els grups de discussió es va aprofundir més sobre els motius pels quals consideren que s'assoleixen més o menys, no?, aquests objectius. I apuntaré algunes idees, no? Es va parlar de que sembla que l'àmbit penal sigui un compartiment estanc, és a dir, quan un assumpte entra, no?, en la via penal, es considera, bueno, això són els de penal, no?, i que no hi ha una xarxa, i sobretot trobem a faltar una xarxa més institucionalitzada, no?, per poder treballar en col·laboració amb altres serveis comunitaris, no? Això genera dificultats, la no existència d'uns canals institucionalitzats i fins i tot el qüestionament de si realment estan fent el que han de fer, no? Perquè tampoc existeix un programa, no?, amb uns objectius, etc. Per tant, és una mica de, bueno, no saben si realment això es pot fer o no es pot fer o estan anant més enllà, no?, del que s'hauria d'anar, no? També va sorgir la idea de què és la comunitat i per a què s'està utilitzant la comunitat, no? S'escapa una mica la idea de comunitat en el sentit de ciutadania, no? I s'entén més parlar d'una microcomunitat, no?, de les persones que estan més a prop de l'ofensor i de la víctima del delicte.
Es considera també que moltes vegades la comunitat és més aviat utilitzada per assolir una reparació més que incorporada en un procés, no, com a part actora, no, que seria, diguem, més el concepte del conferencing, no? I per tant, tradicionalment aquesta comunitat no té un paper massa actiu en la resolució de l'assumpte, i que també el concepte de pau social com a objectiu a assolir, que diu el programa que s'ha d'assolir, escapa també una mica el concepte, no? Més aviat es parlaria, segons els entrevistats, d'una pau microsocial, no? És a dir, d'una pau que té a veure amb les persones implicades al delicte i els que estan al voltant, no? d'aquest fet, però en qualsevol cas seria un efecte col·lateral o indirecte de la realització de la mediació, però no un objectiu a assolir en primera instància. No? Es va preguntar si en l'actualitat s'utilitzen espontàniament altres pràctiques restauratives a més de la mediació. Tot i que, no, la mediació en principi només implica la participació de víctima i ofensor, com tots sabem. Un 77% opinen que poques vegades han inclòs a més persones en el procés de mediació. De tota manera, preguntant realment les persones en concret amb les que han incorporat en el procés i sobretot en els grups de discussió i en l'entrevista, es va reflexionar sobre la idea de que potser es pensa que només estan realitzant mediacions quan en realitat s'incorporen amb moltes més persones a vegades de les que inicialment, no, un està pensant. De tota manera, la tendència, no tenim molt temps per mirar punt per punt totes les barres, no? Però la tendència és incorporar a familiars de l'infractor o de la víctima o altres persones d'influència dels infractors i també en ocasions a advocats. Mai o poques vegades s'han incorporat amics de l'infractor, representants d'institucions de l'infractor i encara menys a representants d'institucions, diguem, vinculades amb la víctima. També s'incorporen poc persones proposades per les parts i poc també agents de policia i mai, absolutament mai, clarament no s'ha incorporat mai ni a jutges ni a fiscals. En els grups de discussió es va aprofundir sobre els motius, no, per incorporar o no a més persones. Inicialment, diguem, la conclusió més clara és que treballar amb molta gent o amb més gent, no, és més complicat, que requereix més temps, requereix més preparació i es requereixen també definir els criteris clars pels quals s'incorporen altres persones, no? El per què i el per a què. Amb la qual cosa també es necessiten aquests criteris, es reclama una formació en aquest sentit. Es mencionen algunes experiències concretes en les que s'han incorporat a més persones, més vinculades a l'àmbit comunitari i escolar, però sí, també es va fer referència als grups de discussió a la incorporació de més persones dins del que seria una mediació en l'àmbit penal. No? M'ha semblat molt interessant la reflexió que feia la mediadora en aquest grup de discussió, en el sentit de que aquesta persona de suport va dir coses que no podria dir ni l'ofensor ni podria dir un familiar de l'ofensor, sinó que només una persona estranya de referència per a l'ofensor i valorada a la comunitat, no, podia dir el que havia dit, no, d'alguna manera donar més credibilitat que si ho digués l'ofensor o algun dels seus familiars. Per què s'incorporen aquestes persones? Doncs per donar suport o recolzament, per aclarir una determinada qüestió, perquè són persones significatives, també pel seguiment d'acords, o fins i tot s'incorporen a més persones, en alguns casos, per a que la mediació sigui viable. Bé,
Doncs vaig passant sobre els avantatges i inconvenients d'incorporar més persones a més de la víctima i de l'infractor. Es va preguntar de manera separada els avantatges i inconvenients respecte d'incorporar a familiars, amics o altres persones més vinculades a la víctima i a l'ofensor o de vincular institucions que representin a la comunitat. I les preguntes anaven referides a aquest llistat, no? D'avantatges o d'inconvenients d'incorporar a més persones. Quan fem referència a la incorporació de persones vinculades a l'ofensor o a la víctima del delicte, els enquestats van considerar que freqüentment facilita la responsabilització i la integració de l'infractor, la recuperació i la reparació de la víctima, un 65% en ambdós casos. Freqüentment facilita arribar a un acord i fer-lo més efectiu. I com a inconvenients, i em sembla important també destacar això, ocasionalment consideren, un 68%, consideren que ocasionalment perjudica la comunicació entre l'infractor i la víctima i un 58% consideren que ocasionalment treu importància als protagonistes del procés que només són la víctima i l'infractor. Pel que fa a la incorporació en el procés d'institucions, no? Per tant, més allunyades de la víctima i de l'ofensor, sí que destaca que els percentatges són més alts en quant a la incorporació, no, de la dimensió pública de reparació del dany, un 76%, o possibilitar la responsabilització de l'entorn de les parts. Bé, ja em disculpareu que vaig molt de pressa, però m'interessa, clar, acabar ja, no? Respecte al coneixement i la necessitat d'implementar el conferencing a Catalunya, es va preguntar als enquestats, als mediadors, una certa autoavaluació dels seus coneixements i sobre si es necessitaria implementar o no el conferencing per satisfer les necessitats pràctiques, no? El conferencing resulta una pràctica restaurativa de la qual es té un cert coneixement. Preguntats per la seva formació, un 54% considera que no ha rebut cap formació teòrica i aquest percentatge augmenta, superant el 90% respecte a la formació pràctica. El que sí destaca és una gran autoformació, és a dir, els mediadors que consideren que coneixen el conferencing s'han autoformat llegint llibres, visionant vídeos, etc. Tot i això, consideren els mediadors de que els hi falta coneixement, amb la qual cosa reclamen una formació pràctica i teòrica també en aquest aspecte. Un 50% consideraria una formació molt interessant i un 42% bastant. Sobre la necessitat d'introduir el conferencing a Catalunya, no, iniciant un programa pilot, ja veieu en aquesta gràfica que el percentatge és bastant elevat de mediadors que consideren que seria bastant i molt interessant introduir un programa pilot. Respecte a les condicions, em salto algunes coses. Les condicions mínimes que consideren els mediadors que necessitarien per incorporar un programa pilot sobre conferencing és, en primer lloc, un recolzament institucional, òbviament, i la creació d'espais de recerca i de debat també pels propis mediadors i també la formació en aquest aspecte. Havia posat aquí algunes qüestions a debatre, que si voleu les deixo aquí i iniciem el debat. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies.